Això del talent local funciona de la següent manera. A més del primer dijous de cada mes, fem una... Els germans Castells són dos escenògrafs cardedeuencs reconeguts a tot el món degut a la gran trajectòria treballant per multitud d'obres de teatre, sèries de televisió i cinema. Clar, és així. Sí, sí. No, aviam. Des de petits es van interessar en l'escenografia degut a que el seu pare treballava fent els decorats d'algunes obres de teatre de l'Esbarjo. A poc, els dos germans van passar de l'afició a l'especialització creant noves tècniques d'escenografia. Sí, sí, el temps de silenci i... Algunes d'aquestes tècniques s'han deixat veure en grans produccions cinematogràfiques com en la pel·lícula El Perfume o en l'Ambrus de Xangai. Aquí el tenim, oi, tal, l'últim de tots. Mare meva, quan el veig penso... Els dos germans van portar alguns dels decorats i cartells que han fet durant la seva carrera per mostrar-los al públic assistent. Durant la xerrada, en Josep i en Jordi van explicar algunes de les seves anècdotes que han viscut treballant en el món de l'escenografia i també les que han viscut a Cardedeu, com per exemple la col·laboració en el naixement de Televisió Cardedeu. I amb el Grífols pel mig, el Rodri per un altre cantó, el Morató per un altre, van ser els grans impulsors de la televisió, i tant. I llavors això va engrescar moltíssima gent. Com sempre, el talent local va acabar amb el torn de preguntes per part del públic que va durar fins al tancament de la biblioteca.